això agafen i... Des de Junts per Catalunya, avui venim aquí al Pantà d'Utgessa per conèixer el que ha passat amb l'abocament d'hidrocarburs, per estar al costat dels alcaldes i dels municipis afectats i sobretot per demanar celeritat en aclarir els fets. Per una banda, per tots els municipis i els pobles i l'aigua de boca que està baixant i per altra banda també com per protegir aquest espai natural. És una llàstima que s'hagi decidit desviar aquest abocament de fluids d'hidrocarburs cap aquí a la fauna natural reserva de Torres de Segre, d'Utgessa. Des de fa més de 30 anys que és una reserva i això afectarà segurament greument, no immediatament, però d'aquí uns dies afectarà la fauna, la floració que tenim justament aquí on hi ha el recollidor dels hidrocarburs, cap a l'esquerra, és tota la zona protegida que és on més haurà arribat els hidrocarburs. I també s'afecta una mica l'aigua de boca a Torres de Segre. I per sort, el mateix diumenge vam poder agafar-la del pantà del Rec de Carrasomada. I a hores d'ara que es prenen notícies de l'Agència Catalana o qui sigui de que no podem fer consum d'aquesta aigua de boca. El que reivindiquem que se torni a reobrir aquest cas, que se segueixi investigant, que s'arribi fins al final, que es deixi actuar en aquest cas els agents rurals i que aquest vessament no es torni a produir. També necessitem un protocol d'actuament en cas de que torni a passar i llavors també una mica de suport on són les entitats ecologistes en aquest cas, que han entrat els hidrocarburs en aquesta zona protegida de Natura 2000, un espai d'aus, un espai humit, no hem sentit a ningú, per tant ens sentim sols com tantes vegades els pobles petits i els pobles del món rural. Per tant, això no pot tornar a succeir i reivindiquem que es torni a reemprendre aquesta investigació.